Hola a tothom. Avui ens submergim en una de les idees clau de l'àlgebra, els polinomis. Anem a desmuntar-los peça a peça per entendre de veritat què són i per a què serveixen. Som-hi! Quan ens trobem amb una expressió com aquesta, la primera reacció pot ser de «Uau, què és tot això?» Pot semblar un codi secret, gairebé com si estigués escrit en un altre idioma, oi que sí? Però, sabeu què? La bona notícia és que tot això, en realitat, està format per peces molt i molt petites i senzilles. I això és precisament el que farem avui, anar desxifrant-ho tot, pas a pas, fins que tingui tot el sentit del món. Vinga, comencem pel principi. Per entendre qualsevol edifici, primer hem de saber com són els maons, oi? Doncs en el món de l'àlgebra, aquests maons bàsics, aquestes peces fonamentals, s'anomenen monomis. Un monomi, per dir-ho fàcil, és un sol terme. És com un paquetet on tenim un número enganxat a una o més lletres. I tot s'està multiplicant. És la peça més simple de totes, la base del nostre trencaclosques. A veure, agafem-ne un i mirem-lo de prop. Per exemple, aquest, 4x al quadrat i al cub. Ara veurem que, encara que sembli complicat, les seves parts són superclares. Tot monomi es pot desmuntar en dues parts. Primer, el que anomenem coeficient, que no és més que el número que va al davant, en aquest cas el 4, i després tenim la part literal, que són totes les lletres juntament amb els seus exponents. Aquí, x al quadrat i a al cub. Així de fàcil, un número i unes lletres. Ara, una altra paraula important que hem de conèixer, el grau. El grau ens diu, d'alguna manera, la potència o la complexitat que té aquell monomi. I calcular-lo és realment senzill. Si només tenim una lletra, una variable, el grau és el seu exponent. I si en tenim més d'una, com en l'exemple de 4x al quadrat y al cub, només cal sumar els exponents, 2 més 3, doncs el grau és 5. Fàcil. Molt bé, ja tenim els nostres maions, els monomis. Què passa ara si comencem a ajuntar-los? Doncs que comencem a construir coses més grans. I aquestes construccions són precisament els polinomis. I aquí ho tenim. Un polinomi no és res més complicat que una suma o una resta de diversos monomis. És literalment com si anéssim posant els nostres maons l'un al costat de l'altre. Mireu aquest exemple. Cada trosset que veiem aquí separat per un signe de suma, el 7xy quadrat, el 3xy i el 2x, és un monomi. En connectar-los amb sumes, el que obtenim és un polinomi. En aquest cas concret, un polinomi de 3 termes. I com passa amb els edificis, els polinomis tenen característiques que ens ajuden a descriure'ls. Per exemple, el grau de tot el polinomi el decideix el monomi més potent que tingui. També podem dir si està ordenat, si està complet perquè no li falta cap grau, o si és mònic quan el primer número és un 1. Són només etiquetes que ens ajuden a classificar-los. D'acord, ja sabem què són. Ara ve la part divertida. Començar a fer coses amb ells. La primera operació, la suma, té una única regla d'or, que és fonamental. I la regla d'or és aquesta, que és pura intuïció. Només podem sumar coses que són del mateix tipus. Sumem pomes amb pomes i taronges amb taronges. Doncs bé, en àlgebra, aquestes coses del mateix tipus les anomenem termes semblants. I què fa que dos termes siguin semblants? Doncs és molt fàcil, que la seva part literal, és a dir, les lletres i els exponents, sigui exactament idèntica. Per això, 7x3 i 3x3 són com germans bessons i els podem sumar. En canvi, 7x3 i 3x al quadrat, no, perquè els exponents de la x no són els mateixos, són de famílies diferents. Un truc boníssim per no equivocar-se és posar els polinomis un a sobre de l'altre, fent que a cada columna tinguin només termes semblants, com una suma de les que fèiem a primària. Un cop ho tenim alineat, només cal operar columna a columna. 5x al cub més 6x al cub, doncs 11x al cub. El menys 2x al quadrat, com que està sol, es queda igual. 4x menys 5x ens dona menys x, i 7 menys 11 menys 4. Perfecte, ordenat i sense errors. Anem ara amb la multiplicació. Aquí, l'eina clau, la que ho mou tot, és una propietat que segurament sona, la propietat distributiva. Però, com sempre, comencem pel més senzill, multiplicar dos monomis. La regla és simple. Multipliquem els números per una banda i per l'altra sumem els exponents de les lletres que siguin iguals. Aquí veiem la propietat distributiva en acció. És com si cada membre d'un equip hagués de saludar a cada membre de l'altre.
Primer, la x multiplica tot el segon parèntesi. Després, li toca al -6 fer exactament el mateix. Un cop ho hem distribuït tot, només ens queda l'últim pas, buscar els termes semblants, agrupar-los i ja tenim el resultat final simplificat. Molt bé, fins ara tot ha estat teoria, però ara ve la pregunta del milió. Tot això té alguna aplicació al món real? La resposta és un sí gigant. És una pregunta absolutament normal. De vegades sembla que l'àlgebra és una cosa que només existeix a les llibretes i a les pissarres, però la veritat és que està per tot arreu. Pense-m'hi, la forma perfecta d'una corba en una muntanya russa, la trajectòria que fa una pilota quan la xutem, els gràfics en 3 dimensions dels videojocs, els models que intenten predir l'economia. Tot això, absolutament tot, es descriu matemàticament en polinomis. Són l'eina que tenim per donar forma al món que ens envolta. Així que, la pròxima vegada que veiem la curva elegant d'un pont o juguem a un videojoc amb uns gràfics increïbles, podem recordar que al darrere, amagats, hi ha polinomis fent la seva màgia. Les matemàtiques són a tot arreu. Només hem d'aprendre a veure-les. Quines altres coses del nostre món creieu que es podrien descriure en polinomis? És una bona pregunta per pensar-hi.